M'imagino una Mallorca on se segueixi protegint i defensant el territori amb polítiques de conservació i preservació. Vull que la Serra de Tramuntana continuï sent patrimoni de la humanitat, en suport a l'agricultura, protecció i defensa de la tècnica de pedra en sec i protecció de les oliveres i oliverars. Mallorca ha de conservar els seus espais naturals i la seva riquesa paisatgística. Vull una Mallorca que continuï apostant per la sostenibilitat social, econòmica i mediambiental. Vull que es continuï apostant pel producte local de qualitat i poder comprar als diferents mercats de Mallorca i donar suport als pagesos de l'illa. M'imagino una Mallorca on la meva mare pugui continuar sent atesa a casa seva, en un entorn on ella estigui còmoda, sense necessitat d'haver d'anar a una residència, mentre jo puc dedicar temps al meu negoci, que vaig poder obrir gràcies a polítiques que impulsen projectes transformadors per dones, polítiques feministes que ens ajuden a emprendre el nostre negoci. Vull que ningú ens llevi els drets assolits aquests anys. Vull que Mallorca continuï guanyant amb drets i llibertats. Vull que es garanteixi el futur d'aquesta terra apostant per la sostenibilitat i polítiques per fomentar l'ús de fonts d'energia renovable. Vull polítiques que tinguin visió de futur, polítiques a curt, mitjà i llarg termini. El futur de Mallorca és emocionant i ple de possibilitats. El futur ha arribat. Bon dia, Margà. Bon dia, Com estem? Va bé, i tu? Anem a fer les cures?